dia, benvinguts a DPM Notícies. Segon programa, amb continguts molt variats. Començarem amb la visita de l'escriptor Pau Joan Hernández, que va explicar als alumnes de quart el seu llibre, L'ombra de l'estuca. L'Institut va participar a les proves cangur de matemàtiques. Vam rebre la visita dels alumnes de sisè de primària de l'Escola de la Cellera. I el passat 27 de març vam fer un simulacre d'incendi. L'escriptor Pau Joan Hernández va venir, com cada any, a explicar i a parlar sobre el seu llibre, A l'ombra de l'estuca, als alumnes de quart d'ESO. Al final de la conferència, una de les alumnes, la Gina, li va fer una entrevista. Bé, doncs aquí tenim a l'escriptor Pau Joan Hernández, que ara li farem unes preguntes després de la xerrada que ens ha vingut a fer. Ens podries fer un petit comentari personal del llibre de l'ombra de l'estuca? Un comentari personal seria que és un llibre en què intento explicar una frase que surt a la Torà, que surt a la Bíblia, que és aquella que diu que els pecats dels pares cauen a sobre dels fills fins a la tercera i la quarta generació, que és una frase que sona molt dura, molt terrible, però que és una gran veritat, perquè moltes vegades són les generacions joves les que ja tenen perspectives de poder tancar els conflictes i tancar els drames, que és el que fan els nois de l'adolescència. Ara ens podries dir el perquè d'aquest títol? Perquè és una obra que parla del temps de la Guerra Civil i l'estuca es converteix en un símbol de la guerra, de la Regió Còndor, que projecta una ombra sobre el present, d'uns nois d'un poblet de la Vora de l'Ebre que tenen 15 anys i que l'última cosa que els preocupa en aquesta vida és les històries dels vells de quan la guerra. Ara una mica més en general, per què tries escriure per al públic juvenil? Bé, aquesta és la pregunta, i la pregunta que sempre has de respondre, que sempre et costa de respondre. De vegades sembla que si escrius per joves o que si escrius per nens no ets tan important, si escrius per adults. Això hi ha dues respostes boniques que trobo. Una és la que dona sempre Anna Maria Matute, que quan li van preguntar una vegada si això d'escriure per joves no era més de segona divisió, va dir, llavors un pediatre no és un metge de debò? I l'altra és la resposta que dona la Cornelia Funke, que és una escriptora alemanya de llibre juvenil, que sempre diu, bé, els que escriuen per grans que tinguin la importància i la fama, nosaltres ens quedem amb la diversió. Des de sempre, has tingut algun escriptor que t'hagi marcat molt? No, tant com marcar un model i tal, no, però jo vaig tenir la sort que com que vaig començar molt jove hi va haver tot un seguit d'escriptors de la generació ja molt més gran que meva, que em van acompanyar molt i em van poder aconsellar, doncs gent com Jaume Fuster, gent com Maria Mercè Marçal, com Mercè Company, com Francesc Sales, com Joaquim Carbó, Oriol Vergés, gent que els hi feia gràcia veure que de cop i volta un xavalet acabat de sortir de l'institut es presentava allà amb les seves novel·les i que sempre van estar disposats i encara avui, a donar un bon consell, a dir... Els alumnes de sisè de primària de l'Escola de la Cellera van passar a fer una visita. Els van ensenyar les instal·lacions i van poder conèixer les aules que l'any que ve ocuparan. Els de sisè de la Cellera, t'agrada la visita a l'institut? Sí, exacte. Tens ganes de venir ja l'any que ve? Depèn de quines coses perquè fa una mica de cosa. T'ha agradat la classe que has fet ara? Sí, no he trobat molta diferència amb les que estem fent ara. Què és el que t'ha agradat més de la visita a l'institut? Anar al pati i la visita a veure totes les classes. I el que t'ha agradat menys? Res, no m'ha agradat. Sí, i amb el professor és molt bon.
tenia de professor? En Lluís Soler París. Vas igual. Tens ganes de venir l'any que ve ja? Sí, moltes. Per què? Em fa il·lusió. T'agradava visitar l'institut? Sí. Què és el que t'agrada més? Ara amb en Lluís Soler el que ens ha explicat. Què us ha explicat? Els demostratius, els possessius i les majúscules. I què és el que t'ha agradat menys de la visita? Tot m'agrada. T'ha agradat la visita a l'institut? Sí, molt. Què és el que t'ha agradat més? El pati. I el que t'ha agradat menys? La classe. Per què no t'ha agradat? És que és avorrida. I el que t'ha agradat menys? No sé. Res. Ganes de venir l'any que ve. Sí, perquè vull descobrir coses noves. I vindries amb bus al matí? Clar. Amb menjador? Home, seria pregunta. Com rius? T'ha agradat la visita al Sí. liceu? Què és el que t'ha agradat més? El pati perquè he conegut gent nova i alguns ja eren amics meus. I el que t'ha agradat menys? Una classe. I quina classe heu fet? Ara anàvem a fer un dictat, però heu vingut vosaltres i ens heu salvat. És a dir, que gràcies. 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 I vindries amb bus? Tens ganes de venir l'any que ve ja, així a l'institut? Sí. I t'ha agradat l'institut? Sí. Més que l'escola? Molt més. I és diferent de l'escola? Molt, perquè aquí hi ha més classes i ens han dit que a cada classe hi hauria un mestre. I tens ganes ja de venir l'any que ve? Sí. No t'agrada anar a l'escola abans aquí? Sí, perquè aquí podré conèixer gent de l'art. El dia 15 de març, a Santa Coloma de Farners, juntament amb 4 instituts més, 24 alumnes, majoritàriament de tercer, tot i que també de quart, van participar a les proves cangurs de matemàtiques. Esperem els resultats i els guanyadors. Els alumnes de segon i d'ESO van participar en uns altres programes, el concurs Fem Matemàtiques, dels quals 4 van passar a la següent fase. Els felicitem. És ben digne d'admiració. 3,141. Totes les xifres que el segueixen són també xifres primeres. 5 no 2, perquè no s'acaba. No permet de ser obstant. 6, 5, 3, 5 amb la mirada. 8, 9 amb el càlcul. 7, 9 amb la fantasia. Ni tan sols 3, 2, 3, 8 amb la broma o comparant. 4, 6 amb qualsevol cosa. 2, 6, 4, 3 a 10. La ser més llarga de la Terra, després d'uns metres, s'acaba. Si ve un xic més tard, els passa als drets de les rondalles. Per processó de xifres, de consta el nombre pi, no s'atura al marge del paper. És capaç de prolongar-se per la taula, Per l'aire, per la taula, les fulles, unir l'ocells, els núvols, i continua pel cel, per tota la immensitat. i la inflor de l'aire. La cua d'una cometa és tan breu com la d'una rata. La llum d'un estel és tan feble que es torça dins l'espai. Aquí, en canvi, 2, 3, 15, 319. El meu número de telèfon. El teu número de camisa. Any 1973, sisena volta. Nombre d'habitants que té la Terra, 4 rals. 2 dits d'ample dels malucs. Una xerrada, un codi xifrat, en el qual trobem possiblement. Ara volaràs. Ara cantaràs. Seguit de espera de conservar la calma. I també el cel i la terra un dia volen. Però no pas el nombre pi. Ell sí que no. Continuaran anant als nostres, el seu buit celeste. El seu seny el pas de fer. Esperonar. Esperonar el món de les entitats fins a cada dia incorporable.
Això és tot. Esperem que us hagin agradat. DPM Notícies.